Sota el lema Predica bones notícies, el Congrés ha acollit milers de testimonis de Jehovà que han compartit discursos, experiències i vídeos basats en la Bíblia. L'esdeveniment, que se celebra anualment, s'ha dividit en dos caps de setmana, el primer, que ha rebut assistents castellanoparlants, i el segon, que s'ha fet bàsicament en català. Bàsicament es fan per enfortir-nos. De fet, fa molt poc, l'any passat, parlàvem de tenir esperança, hem parlat també de tenir confiança, de bones notícies. Els congressos que tenim són positius. Ens hem de transmetre com hem d'actuar, què podem fer per intentar, en un món amb tants de problemes i tan difícils, mirar, tenir esperança. I què podem fer per aquesta esperança que nosaltres tenim, transmetre-la també a altres persones. Durant l'any, els testimonis de Jehovà fan altres trobades més reduïdes, però en el cas del Congrés Regional com el que s'ha celebrat aquest juliol a Reus, s'hi han reunit nombrosos seguidors de Catalunya, d'Andorra i de les Illes Balears. Un dels moments més esperats dels congressos és quan s'hi celebren els batejos. Molt feliç perquè ja portava alguns mesos que volia batejar-me i doncs, molt feliç, estava esperant el moment amb moltes ganes, la veritat. És el principi de tot, no, el bateig, i al final jo ja m'he criat, no, fent doncs, totes les celebracions i reunions que fem, però al final jo crec que doncs, demostrarà, no? Realment és com una mostra de que jo vull servir Déu, no? I que vull dedicar-li la meva vida i que pues, la meva vida pues, es centrarà en això, no? En el servei a Déu, predicant, anar a les reunions. Pels testimonis de Jehovà, aquests congressos són el moment culminant de l'any. Són esdeveniments que viuen en família i en el que experimenten positivitat, felicitat i esperança.